Bon dia a tothom. Avui aprenem que sí que és possible, les fraccions i la geometria junts. Com ho aprendrem? Ho aprenem amb GeoBoard. Primer us ensenyaré com és aquesta eina i després l'aplicarem amb la geometria i les fraccions. Anem a veure. Bé, aquesta és la eina GeoBoard. En aquest cas, com és la tablet, és una aplicació, però ho teniu tant en aplicació com en pàgina web. Per tant, una mica per conèixer, teniu la barra d'eines aquí a baix de tot, i a la dreta, i les gomes per fer-les servir. Vaig començant d'esquerra a dreta per ensenyar-vos una mica les eines. Aquesta és el geoplà quadrat, el rectangular, després la circunferència, i el que fa aquesta d'aquí és que marca les línies diferencials. Aquesta ens ho marca com si fos un pla, després aquí són per notetes i després veurem les altres perquè he de posar gomes. Llavors jo ara ho prepararé d'aquesta manera i posaré, per exemple, una goma. Jo arrossego la goma, i la poso cap a un punt. No fa falta fer, perquè a vegades hi ha gent que utilitza això i després aquesta d'aquí fins aquí. No, la pròpia goma ja s'estira per fer la figura que vulgueu, veieu? Val? Llavors aquí ja ens apareixen unes altres eines que aquesta es pot pintar, aquesta el mateix. Si poséssim dues, això sí s'ha d'estirar del mig. Si poséssim dues, doncs pintaria dos colors, veieu? Dos o un. Val, després duplicar, que podem duplicar i girar, perquè a vegades ens va bé mirar la figura d'una altra mena. Després la que tenim l'eliminem, a veure si... L'última que s'ha fet, o la que està seleccionada, l'eliminem. I després l'opció de compartir, al final podeu save image, copy image, el que vulgueu per així compartir. D'aquesta manera també en Share a Link podeu compartir aquesta app i treballar mitjançant aquesta app amb un altre company, companya. Després les eines del costat ja són text, algunes fórmules, pintar, dibuixar amb subratllador, la goma, tot borrar, després les línies, quadrats omplerts, cercles i cercles. I llavors aquí a l'eina de color podeu canviar-les de color. Doncs no vull blau. I això seria tot. Després també tenim les... Les fletxes ara no em deixa posar-les. Però com veieu, hi ha moltes eines a utilitzar. Ara anem a veure com utilitzem aquestes eines i com ho traslladem a la geometria. Per exemple, ho esborro tot i jo sempre he de tenir de referència un quadrat. Per què? Perquè en aquest quadrat, com veieu, hi ha 1, 2, 3 i 4 mini quadradets. Aquest quadrat d'aquí seria la unitat sencera, és a dir, com si fos la pizza, el pastís, la unitat sencera. Llavors, aquest tros d'aquí, a veure, ho farem un altre color, aquest tros d'aquí seria un quart. I aquí serien 2 quarts, i aquí, si tingués un pler 3 quarts i 4 quarts. Per què? Perquè justament aquest quadrat que he fet blanc té 4 petites parts. Si ho fes més gran, doncs seria diferent. Si ho fes amb 6 quadrats, doncs un sisè, 2 sisens, i així. És depenent de quants quadradets al mig tingui. Per tant, si jo d'aquí, vaig a borrar-ho tot, jo faig un triangle o un quadrat que m'ocupi només un petit quadrat, serà un quart de tot. Però imagineu-vos que faig el rectangle.
Doncs quina és la part pintada? Un mig. Un mig per què? Perquè són 1 i 2, serien 2 quarts. Però 2 quarts és el mateix que un mig. Un mig vol dir la meitat. És a dir, tinc pintada la meitat de tot el quadrat. Llavors aquí podem veure equivalents, podem veure representació de fraccions i a més amb la geometria. També pot ser que siguin triangles, no fa falta que siguin quadrats. Per exemple, anem a veure, aquesta l'esborrem i ara, per exemple, faig un triangle. Aquest triangle, quan està ocupant? Està ocupant la meitat del quadrat. Per tant, també seria un mig. Doncs fins aquí anem a veure una mica més les aplicacions. Bé, com hem dit, aquesta seria la figura base que hem agafat, llavors seria els quarts, seria 4 quarts, que és la unitat, perquè és tot una. Llavors, ara anem a veure més exemples perquè veieu el que hauríeu de fer als exercicis. En aquest cas, hem de pensar quin és el nostre quadrat. El nostre quadrat és aquest. Per tant, quan està ocupant tot això? Doncs podríem dir la meitat perquè es veu perfectament. Però com ho justifiquem? Realment, si veiem això, si està separat, aquesta és una, ja la sabem segura. I veieu que aquestes d'aquí, espereu que us senyalo, aquesta d'aquí és la meitat i aquesta una altra meitat. Per tant, meitat i meitat fan un sencer més. Per tant, serien 2 quarts. I el que hem dit, un mig perquè és la meitat. Aquesta meitat amb aquesta meitat. Anem a veure una altra. Anem a veure aquesta. La base continua sent la unitat 4 quarts. Per tant, ara anem a veure com es van formant els quadrats, perquè aquí em direu, no hi ha cap quadrat sencer, perquè veieu aquí hi ha un trosset, aquest no, aquí hi ha un trosset, aquest no, i així. Llavors, si us fixeu, sempre són complementaris uns trossos amb l'altre. Aquest tros que falta aquí és aquest d'aquí, però girat, ho veieu? En veritat, aquest d'aquí és el mateix que aquest. Llavors, si jo aquest tros el poso aquí, ja seria un quadrat sencer. I el mateix amb l'altre. Si jo aquest trosset el poso aquí, ja seria un quadrat sencer. I tornem a tenir 2 quadrats sencers, per tant, 2 quarts, és a dir, un mig. I veieu que és un triangle completament diferent a l'altre. És a dir, espero que esborro una mica, veieu que és diferent a l'altre que havíem vist i continua sent un mig. L'important és que veieu les complementàries, les zones complementàries, que normalment estan en una altra part. Aquesta d'aquí marxa aquí i llavors fem el quadrat. Anem a veure un altre més gran. Aquest és més gran. El primer us aconsello és que agafeu i digueu quin és el quadrat base, la unitat base, la unitat completa. Llavors aquí tenim 1, 2, 3, 4 per 3. 1, 2, 3, 4 per 3, 12. Per tant, hi ha 12 quadradets. És a dir, la unitat seria 12 entre 12, que és una unitat. Per tant, anem a comptar quadrats sencers. Aquest és sencer, aquest és sencer. I ja deixem de comptar, ja no hi ha més. Anem a fer-ho amb diferents colors perquè ho aneu veient. Aquest tros d'aquí que em falta, on és? Exacte, és aquí. Veieu? Aquest tros complementa aquest, és el mateix. I aquest seria aquest. Per tant, si jo poso aquest, em falta aquest trosset i fan un. Després, aquest trosset serà igual que aquest. I què ens falta més? Ens falta aquest d'aquí. Que com es complementa? Justament veieu que li falta aquesta part. I on està aquesta part dins del triangle? Aquí, la veieu? Aquesta part que li falta per fer tot el quadradet, li falta aquí, la té aquí. Per tant, aquesta va amb aquesta i aquesta aniria amb aquesta. Llavors, anem a comptar quadrats ara. 1, 2, 3 el vermell, 4 el verd, 5, aquests dos, i 6. Per tant, en total tenim
6 quadrats de quants? 12. I 6 de 12, què és? La meitat, no? Tornem a tenir la meitat. Un mig en fracció. Com veieu, hi ha moltes possibilitats i l'important és tenir clar quan hi ha en total, quina és la unitat i quants hi ha pintat agafant els complementaris perquè puguem fer quadrats sencers. Doncs espero que us hagi quedat clar. Qualsevol dubte em dieu. Adeu!